Muts i a la gàbia, un conte curt de Pere Calders del llibre L'honor a la deriva. Tu hi creus en les paraules definitives? Què vols dir? Vull dir, quan s'arriba en aquell moment solemne en el qual un dels membres de la parella declara a l'altre: «Ara és l'hora de parlar d'allò que m'he callat sempre». Els dos amics es van quedar silenciosos, fins que un d'ells reprengué la conversa. No, no hi crec. Callar no és mai sobrer, sobretot a mesura que posem anys. Si algú s'ha aguantat fins aleshores, és una imprudència jugar-s'ho tot en una de les cartes de la conversa. I doncs què faries tu? Si la cosa fos tan greu, me n'aniria sense donar cops de porta. I saps per què? No. Doncs perquè em faria molta por haver d'escoltar allò que l'altre, amb tota seguretat, també callava.